Ah,
Fèlix, per comentar-li que la composició que fem servir és la més adequada per les... Gràcies, Eduard. Però el meu fill s'ocuparà de tot. Em sap greu dir-ho, però si fem servir la doble que proposa en Fèlix, és cert que augmentarà la producció, però en canvi el vi perdrà grau. Tindrà menys alumnes. T'agraeixo el teu interès, però ja ho he sentit. Es farà com diu el meu fill. Però ens arrisquem a canviar. Què vol...